Bon dia, companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un apartament al centre, al Rovell de l'Ou. Estem parlant de dues habitacions, amb un menjador grandíssim, cuina independent. Mireu quin paisatge tan xulo. Fa el sostre, amb il·luminació per la part de dins, armari. Tenim paviment de gres, decoració bastant xula aquí a l'entrada. Aquí, com veieu, a la part de dalt tenim un espai on podeu deixar material i on podeu deixar cosetes de casa. Mireu quin quarto de bany. Quarto de bany guapíssim. Cuina nova. Aquest és un propietari que ha tingut de marxar una miqueta perquè ha crescut la família i trobem casa seva, que la va fer amb molt de gust i ens l'ha portat a nosaltres, Arquitect 360, per aconseguir-li el millor llogater possible. I com sempre ho farem. Us comento, a la part d'aquí fora tenim una galeria tancadeta, la caldera, vale? Ja us l'ensenyaré perquè ara no tenim massa llum, però me'n vaig ràpidament a la zona del menjador, que és la que vull que pugueu veure. El rebedor, hi ha molt poc passillo en aquesta casa, mireu. Tenim un armari on podeu guardar els abrics i una mica de despensa i aquest supermenjador. Com veieu, és gran, té aire condicionat amb un balconet, que això quan vingueu cap aquí us l'ensenyaré, i mireu l'espai de l'armari d'aquí darrere que podeu utilitzar per guardar coses. Doncs molt bé, companys, me deixo amb aquesta imatge, ja sabeu, truqueu al 973 10 22 86 i us l'ensenyarem. Aprofiteu ara. Gràcies.